compres organitzades. Hem de programar una màquina que venga xocolatines a 45 cèntims. La màquina només accepta monedes de 10 i monedes de 5 cèntims. No dona canvi, però hem de fer que la màquina reconega quan se li ha donat l'import exacte. La manera més simple de fer-ho és proporcionar a la màquina una llista de quines combinacions de monedes ha d'acceptar i quines ha de rebutjar. Anem a fer com si programàrem una màquina. Primer que tot, el que anem a fer és enumerar totes les combinacions de monedes de 10 cèntims i monedes de 5 cèntims que sumen 45 cèntims. Hi ha dos tipus de monedes de 10 cèntims i monedes de 5 cèntims. La millor manera de trobar les possibles combinacions és ordenar el nombre de monedes d'un tipus en sentit creixent. Aleshores començaríem monedes de 10 cèntims i es començaria a ordenar 0 monedes, 1 moneda, 2 monedes, 3 monedes i 4 monedes. I així ficaríem les monedes de 5 cèntims. Aleshores, si tinc 0 monedes de 10 cèntims, per a tindre 45 cèntims, quantes tindrem de 5? Necessitaríem 9 monedes perquè 9 monedes de 5 serien 45. Ara tinc una moneda de 10 cèntims. Quan tinc una moneda de 10 cèntims, tinc 35. Quantes ficaríem? Molt bé, 7. Ara tinc 2 monedes de 10 cèntims. O sigui, tinc 20, fins a 45 me'n queden 25, aleshores necessitaria 5 monedes de 5 cèntims. En 3 monedes tinc 35, per a 45 me quedarien 15, aleshores serien 3 monedes de 5. I si tinc 40 cèntims en 4 monedes de 10 cèntims, només em quedaria una moneda de 5 cèntims. Anem a completar aquesta taula per programar una màquina de xocolatines. En l'exercici A aconseguim 35 cèntims, així que anem a fer totes les combinacions. Monedes de 10, començarem en 0 monedes, 1 moneda, 2 monedes i 3 monedes de 10. I ara anem a col·locar les monedes de 5. Si tinc 0 monedes de 10 cèntims, necessitaré quantes per aconseguir? Molt bé, 7 per 5 són 35 monedes de 5 cèntims. Ara tinc una de 10 cèntims, aleshores són 25. Quantes necessitaria de 5 cèntims? Molt bé, 5 per 5 que són 25. I ara tinc 2 de 10 cèntims. Quantes necessitaríem? Molt bé. Necessitaria 3 monedes perquè 3 per 5 són 15 i ara tinc 3 monedes de 10, sols necessitaria una moneda de 5 per a completar les 35. Ja tindríem la màquina programada de xocolatines. Ara tenim que aconseguir 55 cèntims. Anem a programar la màquina. Comencem. 0 monedes. De 10 cèntims, 1, 2, 3, 4 i 5 monedes. I ara començarem en les de 5 cèntims. Si tinc 0 monedes de 10 cèntims, necessitaré quantes? Molt bé, 11 monedes de 5 cèntims. Si jo tinc una de 10, necessitaré 9 monedes de 5 cèntims. Si jo tinc 2 de 10, que són 20, aleshores necessitaré 7. 35 més 20 serien 55. Continuem. Si tinc 3 monedes de 10 que són 30, doncs necessitaria soles 5 per a completar els 55. Si jo tinc 4, necessitaria soles 3 i si tinc 5, seria soles una de 5 cèntims. I aquest exercici estaria. La suma dels dos, si jo sume, això té que donar tots 55 cèntims. Perquè jo si tinc una de 10 més 9 de 5, que són 45, em dona 55. Tots els números vos ha de donar, totes les files vos ha de donar la quantitat que em demana. D'acord? Anem a fer aquest problema que ens diu: els ocells tenen 2 potes i els gats en tenen 4. Hi ha 4 animals i 10 potes en total i vull saber quants animals de cada tipus hi ha. Ara anem a començar a fer combinacions possibles. La combinació que busque és 4 animals i 10 potes en total. Ara es comença a fer les combinacions. Números ocells no parteix de 0 perquè n'hi ha 4 animals i me diu que ja n'hi ha ocells. Aleshores faré un ocell, 2 ocells, 3 ocells, ficaré 4. Ara de partir dels gats, necessito 4 animals. Si tinc un ocell ha de ser 3 gats. Ara ficaré 2 gats,
un gat, 0 gats. Mirarem a veure ara com queda la taula. En el moment que tinga 10 potes ja està fet l'exercici, ja tinc la solució. Aleshores, en el primer, un ocell i 3 gats seran quant? En pas severitat. Primer tindré 14 potes, ara en el segon tinc 4 pates dels ocells i 8 dels gats. Tinc quant? Molt bé, 12. En el següent tinc 3 ocells, que seran 3 per 2, 6, 6 més 4 dels gats, ja tinc 10. Aleshores, quina serà la solució? Quina combinació és la correcta? La combinació correcta és aquesta. 3 ocells i un gat, perquè tenen 10 potes en total. Ja tindria el problema resolt.